bestial, de debò. De vegades tens un mal dia, d'aquells en què tot et surt al revés, i de sobte et ve una cançó al cap. Hi ha poques coses que posin en tan bon humor com un musical. I si a més és una comèdia, és l'antídot perfecte. Jordi Bosch ja va protagonitzar Spamalot l'any 2008 i ara torna al món dels musicals amb Golfos de Roma. Jordi Bosch, bona tarda, com estàs? Hola, molt bé, molt content de seguir una altra vegada. Jo també, quina malera t'has deixat pel Golfos de Roma, eh? Sí, tot i que anava molt rapat el temps que feia que no ens veia. Sí, Déu-n'hi duret, sí. Parlava d'això, no? Els musicals ens posen de bon humor, però pels actors que esteu a l'escenari també és terapèutic, això de mesclar música i teatre? Molt. De debò que és meravellós. Jo sempre explico això, que no, ja era molt jove, però això és dels anys 60, el Golfos a Roma, i per un actor que sóc un amant de la comèdia i a més m'agrada cantar, pensava sempre, oi, fer el Golfos a Roma. I mira. Fer el Golfos a Roma. I clar, van passant els anys i penses, mira, i de cop... Arriba aquesta animalada i no saps dir que no, i ara penses, uf! Clar, dius, uf, per què? Perquè un musical és molt exigent. Què diries que és el més difícil de fer un musical? Home, l'energia que et demana, vull dir, clar, que a part de cantar i bellugar-te, ja no dic ballar, sinó bellugar-te, i interpretar, i a més la comèdia té un ritme i una energia que s'ha de mantenir, perquè si no, és el que té aquest punt que el públic s'enganxa i va seguint pam, i dius, ostres, t'expliquen una història amb aquesta música més meravellosa del Sondheim, vull dir que cal dir-ho, que és una meravella, que és una meravella, està molt ben embolicada, i a més amb una gent que canten, actuen, ballen, toquen música, toquen instruments, són espectaculars, de debò, jo no sé com han trobat una gent, i a més gent que desprèn un bon ambient a dalt de l'escenari que es transmet al públic és espectacular. Clar, perquè estem parlant de Golfos de Roma, que està ambientada a l'Imperi Romà, i ja ho heu vist aquí amb les túniques i tal, però en aquest cas l'equip va vestit, la companyia va vestida per fer un homenatge al món del circ i dels còmics, no? Com casen tots dos mons? Correctament, sí, està explicat des d'això, des del món del circ, des dels pallassos, i els pallassos expliquen el Golfos a Roma, i llavors tots a dintre dels personatges que puguin tenir dintre del món del circ han agafat els rols que demana l'obra per explicar el Golfos a Roma. Deies que és un musical dels anys 60 de Broadway, després Buster Keaton també va fer una pel·li. No sé si per preparar el personatge has treballat a partir de la pel·li, o has fet una versió lliure, o com t'ho has fet? Una miqueta de tot. Sempre, quan disposes de tants de material, en aquest cas, de la pel·lícula, a veure, això s'ha fet, es va fer ja a Madrid, amb el Carlos Latre, que ens ho va explicar, sí. Exactament, i la proposta ve d'això, et diu, ho farem a Barcelona, ho farem en català, el Carlos no ho pot fer, tu, llavors va ser quan es va remoure tot i dir, ok, vull dir que haver-la vista ja feta, i més la pel·lícula, més tots els ingredients que amb tots aquests anys ja m'han anat acompanyant del Golfos, doncs tu fas un puzzle, un petit, i acabes, no és que acabis fent el teu, sinó com jo entenc la comèdia i el que m'inspira a mi, l'actor còmic que tinc a dintre i el món del meu pallasso. I el teu pallasso és un pallasso enèrgic, vitalista, però clar, deies això de l'exigència. Més enllà de la part interpretativa, a nivell físic, un musical és molt exigent, també. Això requereix una preparació extra? Sí, hauria de ser. I tant, si no diu tu mateix, ja t'ho trobaràs, ja collirem amb pinces. Però de veu, de tot, per aguantar el ritme de la funció? Bueno, de veu, perquè evidentment s'ha de cantar, i físicament estar una miqueta tu en forma per sentir-te bé i que no hagis dit els companys sense... Acabeu l'escena que m'he quedat clavat. Comèdia esbojarrada, deies, 26 actors, música en directe. Qui ha fet patir més a Dani Anglès
González, que és el director artístic, durant tots els assajos, perquè suposo que posar en marxa una cosa així és complicadíssim, coordinar tot això, no? És molt complicat. Realment, els monstres són potents. Els monstres dels musicals són molt potents. És una maquinària molt bum, que realment quan comença dius, ai, que si es passa per sobre, que Déu-n'hi-do. Molt bé, què dir. Si el Dani amb això és un expert, i a més és fantàstic. Sap portar sap domar, sap dir, aquí no, cuidado, aquí no passa res, per aquí, per allà, no, que molt bé, fantàstic. Barcelona cada cop té més musicals, aquesta temporada n'hi ha uns quants a cartellera, n'hi haurà més que arriben, però què li falta per arribar a ser Broadway o el West End? Ui, no, home, s'ha de picar alt. Ui, què li falta? Dic, no ho sé, no t'ho sabria pas dir. Primer, que la gent tingui ganes, que ja suposo que les deu tenir, que hi vagi. Que el públic vagi, ja no als musicals, sinó vagi al teatre. Tingui la necessitat d'anar-hi. Com més hi vagi, més ofertes hi podran ser-hi, i més tots plegats es anirà creant aquesta cosa que a vegades falta. Però, clar, si la gent no respon... Però això és una mica un tema de debat a part, perquè aquí ens podríem estendre bastant. Allò... Què passa? Per què no és una necessitat anar al teatre a Barcelona? Hauria de ser-ho. Hauria de ser-ho, amb els anys que portem, i culturalment parlant la gent hauria de ser una... Quan jo parlo de necessitat, és aquella gent que de cop dius, ostres, nosaltres anem un parell de vegades al mes a anar a teatre, perquè ens ve de gust anar i que t'expliquen una història, t'agradi o no t'agradi, faci riure, faci volar la que sigui. Aquesta cosa, o qui diu això, se'n va a veure un concert, o se'n va a l'òpera, saps? O se'n va a veure una exposició. Això, quan jo parlo de necessitat, és aquesta. Clar, la cultura activa, no? Això mateix. I a partir d'aquí... Jordi, fa uns dies que aquesta mateixa cadira l'ocupava José Sacristán, que als seus 85 anys encara és damunt dels escenaris. Tu t'hi veus? Sí, sembla que estiguin escalfant la veu. Sí, allò... T'has espantat? No ho sé. Si té la veritat, no ho sé. No t'has plantejat mai? Sí, no. Home, ara comença a sortir la llumeta, perquè l'edat m'acompanya i penses, ostres, arribarem a... Mentre això funcioni i el cost tiri, però sobretot això, tot el puzzle que tenim aquí dins nostre encaixi, anirem tirant. Ai, quin susto! Home, no que ens carreguem. Què és això? Però no n'heu tret d'aquestes. Mira, no sabia que et portaves aquí tota la fanfàrria. Jo els tinc aquí. Mira, home, ja que venies... Aquests són els que donen l'espitx important. Sí. Hola. No sabia que venies amb tota la... Aquí és l'Àmeri. Sí. Doncs jo crec que sí, haurem de deixar-los aquí marxant. Sí, mira, passa. Espera, que surto jo ara. A veure, espera. Nosaltres tornem amb més cultura i amb més punts de vista.